Ole. Només et veuen peus, Marta, quan fessis la pose. Ole. Sembla que et surti d'un puesto, la gossa. Mira. Ole. Mira aquí. Ole. Vine. Vine. Mira, mira. Ole, vine aquí. Mira, on vas? Està mirant els nois d'allà darrere. Què posa? Mira-me. Va, aquesta careta tan guapa. Honey, honey. Zach, hello. Digues hola. Aquí el peu. Digues hola. Digues hola. Digues. Hola. Hola. Què? Quina, que t'agafo millor. Així, ara. Ara. A veure. Digues hola. Hola. Vale, a veure si faig una toma bé de la cara i ja la deixarem anar amb els seus nens i nenes. Molt bé. Adéu, Marta. Adéu.